tan meravellós, senyor. Llàstima que vostè no hagi vingut a l'ofici. Meravellós. Senyora, doni-li un parell de bufetades si no vol que segueixi atormentant-la amb aquesta maleïda cançó. Joana, la canta expressament quan jo torno de l'església. És la cançó que la desvergonyida de la Geraldine Hughes canta les nits a l'amics que van a visitar-la. George, vens content? De mi, naturalment. He tocat com podrien tocar els àngels. Tothom estava commogut. Després, quan el pastor has fet el seu sermó, la gent badallava. Però de què em serveix un torrent d'inspiració que espera enmig d'un públic sense sensibilitat? Trobava un nou motiu melòdic. No l'oblidi! Ja li ha donat forma. És aquí. No creu que l'hauria d'adaptar la seva composició al paradís? Oh, és una meravella. I no té por del que passa? No tinc por fins al setè compàs en què vostè fa la seva entrada. I quina entrada per espantar qualsevol. Li ha donat per calar un semitó i ho fa amb una desenvoltura i una convicció? Encara que fos cert, se n'oblidarien aviat quan arribéssim en aquell agut seu final, amb aquell gall seu que ho esborra tot. Un càrrec de consciència, perquè vostè és l'àngel primer, però ningú es creurà que això és cantar com els àngels. Però no serà possible que escolti el meu paradís, senyor burmestre. Quin paradís? La meva obra mestra, senyor Taylor. El tercer del paradís? No s'ha escrit fins ara res tan bonic en tota Anglaterra. I jo ja entenc de música. Oi, què li sembla el meu pentinat? Molt exagerat? No, no. És que ara jo no sóc jo. Li agradaria que la seva dona es pentinés així. És diferent. Però és que ara jo sóc la seva dona. Som un matrimoni molt unit. Tan unit, no. Unit, fins que ell arribi. El conec i trastorna la meva vida. Mary, estem sols, que no ho comprenc. Què he de comprendre? Que vostè m'agrada molt i s'està fent tard. Oh, no, deixi'm. Bé, doncs prou d'hipocresies i fins i ment. En Taylor m'ha posat al corrent de tot. Que Taylor? M'ha dit que vostè hi està d'acord i que el seu marit hi consent. Que Taylor li ha dit? A quin canalla? Doncs siguem tan canalles com ell. Oh, no, deixi'm. Però per què? No, perquè no puc. George! Per què no, Mary? George! Què passa? Home, el senyor Sedley. Sí, el senyor Sedley, que el fa fora de casa seva. Entrada lliure! Passem, passem! Qui és? Ningú, ningú! Només som nosaltres. Què vol? Què volem o què podem voler? Perdoni'm, però me n'anava al llit. Genial, molt bé! Al llit! Al llit! Calla, home! Bé, però primer ens presentarem, eh? Seu. A veure si la senyoreta està dempeus. Ai, quants compliments! Jo preferiria que tornessin demà. Però si demà serà dintre de poc. Segui, senyoreta. Segui. Què te'n sembla? I tot el que ens ha dit és poc. Tu què hi dius? A mi em sembla meravellosa. La senyora Sedley ha volgut ser
la que no havia estat mai. La que no havia estat mai. La meva vida de sempre. El plonquei, les senyoretes del cor. La Marta sempre m'ho diu. Una vida en la que mai passa res. No pots renunciar a la teva hora de fantasia. I la viuràs amb mi. No, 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 no. Amb mi?